A Albal ha tingut lloc una festa organitzada pels festers de Santa Anna. A la celebració van poder menjar tapes acompanyades per algun tipus de refresc i gaudir de la música amb una disco mòbil. De cara a la nit, els festers repartien entre tota la gent grillons de mandarina per a celebrar les precampanades. Som els nous festers i festeres de Santa Anna 2019 i som una colleta molt diferent perquè de normal sempre han sigut homes i esta vegada som més dones que homes i aquesta vegada hem volgut fer unes precampanades des dels actes fins a plegar les festes de Santa Anna en juliol i hem volgut fer primer una festeta per acompanyar a tot el poble en cervesa i tapa per 1,50 €, hem fet una disco mòbil i després donarem les campanades amb ajuda de l'Església dels Àngels en mandarines, en gallons de mandarines i després ja disco mòbil i tot per l'aire, així que esperem que funcione, s'hacia la plaça de la Constitució del poble que no s'ha fet mai i estem molt contents i contentes i esperem que funcione. Pues enguany és una novetat dels festers i les festeres del 2019, que enguany per primera volta, que jo recorde, n'hi ha més festeres que festeres, això és una cosa que m'agrada molt. I res, vingueren, volíem fer este acte, una idea molt original que així mai s'havia fet, ens pareguem molt bé i junta a ells pues, hem intentat organitzar tot això i tota la feina, nosaltres simplement ens hem ajudat pues, en el tema de la logística, en el tema de pues, escenari, llum, però tota la curra que veu així és d'ells i estan molt il·lusionats i jo crec que va ser un èxit. I pense que, Pere, que això marque pues un acte, este acte marca una tradició ja per tots els anys en este poble. Una celebració que ha canviat i millorat d'un any a altre. Bueno, realment és que és una colla molt diferent als altres, perquè de normal la colleta sol ser jovenets, som joves, però som més jovenets que nosaltres sobre uns 18-20 anys. I nosaltres som una generació de gent que som de 30 anys, som gent que sempre se reunim al poble a festes i diguem, che, pues tenim ganes de fer alguna cosa diferent al poble i s'han reunit i això és la característica, que jo crec que volem un poc, tornar un poc a la tradició abans, fer participar un poc a tota la població que ha crescut moltíssim i fer altre tipus d'activitats per a que tots se senten importants. Sempre en la Balaguera, que és un espai molt gran, però aquesta vegada és en el centre de la plaça on tota la vida pues, hem crescut i això jo crec que és diferència. També anem a fer molta aposta per la cultura, dins de les festes, anem a portar monòlegs, anem a fer una festa Remember dels anys 90 i anem a fer activitats infantils també, activitats com és la caga del manso, que això encara està ahí, que anem a portar... I bueno, pues diferents activitats fins a plegar a juliol i recaudar diners per a que la festa siga el millor possible per a tot el poble. És que l'any passat bàsicament no n'hi havia, entonces la diferència vull dir, és tan gran que se feia algo però molt bàsic. Normalment festers intentem sempre innovar i fer coses que estiguen bé pel poble, però bueno, que l'any passat no n'hi havia i per ser el primer any, la veritat és que jo crec que la gent ho demanava, perquè damunt som gent ja més veterana en el poble, tenim prou confiança entre nosaltres, molta gent ens coneix de les falles, són falleros molts, i altres pues, de l'edat que tenim ja de jugar a futbol i tot això, tenim molta gent coneguda i ha vingut molta gent. Sí, no, el festers enguany és gent un poc més major i també es nota, tenen unes altres inquietuds i bueno, cada edat té el seu, l'any passat no que ho farem pitjor, ho farem diferent. La festa no se l'ha volgut perdre ningú, ni xiquets ni veïns d'altres pobles. Estem així ballant i passant-vos bé i després ens mengem les mandarines per a les campanades. Pues així estem fent les tapes i ens les estem menjant i passant-nos molt bé. Pues en esta fiesta he venido con los amigos, nos han invitado a pasar la noche vieja y demás y a celebrar las uvas. Dos veces hoy y pasado mañana. El quinto y la tapa y después a la disco movida y el que el cuerpo aguante. I com no, el regidor de festes anuncia que les festes de l'any que ve seran millors i ens convida a gaudir-les amb ells. Jo pues, animaria la gent a que vinguin, proven, la gent de fora, que proven la festa de Sant Blai, que és molt gran, que no bueno, vaig explicar el que és tota la festa de Sant Blai, però és molt tradicional, mescla lo religiós en la tradició i la festa, i és una cosa que és un conjunt que queda molt bé en el poble i és molt bonic. I les festes de Santa Anna és cap pràcticament, les festes és una setmana gorda, però estem tot el mes de festa i així no se paren. Els festers pobres no paren ni matí ni a pla ni nit. Esperem que per al pròxim any acudisca molta més gent al bal, ja que la festa no va deixar indiferent a ningú.